Bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquest espai, no sé si coneixíeu, a l'Harmonia. Imagino que molts de vosaltres sí, però d'altres potser és la primera vegada que teniu l'oportunitat de compartir aquesta fantàstica exposició i aquest fantàstic espai. Per tant, un encert, jo crec que 100% d'aquesta trobada. Jo seré molt breu, perquè crec que el més important és el que després l'Araceli parlarà i explicarà, i el debat que entre tots pugueu formular per millorar un aspecte que moltes vegades passa desapercebut, que són els gats a l'Hospitalet. Moltes vegades parlem dels animals, de la tinença d'animals, possiblement el que és més nombrós és la presència de gossos, i possiblement els gats passen una mica més desapercebuts perquè no els veiem tan sovint de forma habitual al carrer. Tot i que, abans li deia l'Araceli, i m'ho explicava la Susana, que hi ha gats a tot arreu. A l'Ajuntament aquest matí hem tingut un petit incident, una mica divertit, però es veu que tenim algun gat que ha fet de l'Ajuntament la seva vida habitual, que es va passejant amunt i avall, i avui han tingut... És un gat que està ben alimentat, que està cuidat, i avui s'ha carregat pel sostre i li ha caigut a una de les funcionàries al seu despatx. Per tant, hem tingut un enrenou, la Mari cridant, el gat assustat, tot això. Una mica anècdota, però ara l'Araceli parlàvem del treball que des de la ciutat segurament d'una forma discreta, moltes vegades poc coneguda, s'ha anat realitzant des de l'any 2005 fins ara, o 11-12 anys, que tenim una política adreçada també a aquesta part de la ciutat. La ciutat la formem tots, normalment parlem dels ciutadans, parlem dels veïns, jo com a alcaldessa poso sempre l'accent en les persones, però també som molt conscients que els animals formen part de la nostra realitat i que hem de, entre tots, fer entendre quines són les necessitats, quines són les problemàtiques, quines són les particularitats que moltes vegades per nosaltres són desconegudes i que amb una acció o amb una inacció podem millorar o podem empitjorar aquesta realitat. I jo tinc alguna anècdota, sobretot, lògicament, dels gossos, perquè és una evidència que formen part de la ciutat i que moltes vegades veiem la seva presència per coses que no ens agraden, i aquesta és una mica la queixa molt estesa de molts veïns i veïnes, i el nostre treball també de reconduir aquests comportaments que no són agradables, que són incívics, que no tenen cap culpa els animals, però sí els propietaris o els amos d'aquests, i que generen de vegades conflictes. Amb els gats, us deia, és diferent perquè no genera la mateixa problemàtica, però ara li comentava també a l'Araceli, fa un temps, al costat del Leonardo da Vinci fèiem una visita amb els tècnics municipals per millorar un espai que tenim allà, millorar un aparcament provisional, i em vaig trobar, era un dia que feia un fred horrorós, eren les 8:30 de la nit, i bé, venia una senyora caminant, que tampoc era un moment que no hi havia molta gent al carrer, i venia una senyora caminant i em va dir: alcaldessa, què esteu fent aquí? Dic, mira, estem mirant a veure si podem millorar aquest espai. No us carregareu això? Dic, home, de moment no tenim pensat, però home, això és un espai que possiblement d'aquí un temps es construirà. És que aquí tenim una colònia de gats. Diu, no, tranquil·la, que si hi ha una colònia de gats la tenim identificada i la tenim controlada, home, ja la traslladarem, ja farem perquè aquests gats continuïn la seva vida en un altre lloc i possiblement no podran continuar aquí, però ja trobarem una fórmula.
Vull dir que aquesta qüestió dels gats, aquesta realitat que estava present a moltes persones, a moltes famílies que tenen gats, que no surten al carrer amb ells habitualment, però que és una qüestió que sobretot des de l'àrea de la sanitat i de salubritat estem treballant i ens estem apropant una mica més amb entitats com vosaltres, perquè també, com li deia, nosaltres no som especialistes en determinades qüestions, sou vosaltres, i jo crec que la sort que tenim en aquesta ciutat, que és una ciutat gran, és una ciutat que tradicionalment ha sabut construir-se des d'un punt de vista humà amb entitats, amb objectius que van agrupant persones diverses però que tenen objectius o que tenen somnis o que tenen motivacions similars amb entitats. I són aquestes entitats moltes vegades les que nodreixen l'acció política, l'acció municipal, que en definitiva és la que teniu més a prop, amb les seves opinions, i és per tant, jo crec que molt important que trobades com aquesta o reunions no tan públiques però que es realitzen entre els departaments, diversos departaments de l'Ajuntament i entitats com la vostra, ens puguin ajudar a entendre més i millor sensibilitats, aspectes que possiblement des d'un punt de vista tècnic en determinats departaments no es consideren i no es tenen en compte. Quan treballem en un espai públic, quan dissenyem un espai públic, moltes vegades es realitza per part d'un tècnic que és arquitecte, que està pensant en tot un seguit de criteris i que moltes vegades no té en consideració qüestions de sensibilitat diversa que gràcies a les entitats, gràcies als col·lectius, a tenir en compte que en aquesta ciutat necessitem espais per nens, però també per gent gran, que necessitem espais per fer esport, però també per als animals, tot un seguit de qüestions que a poc jo crec que anem millorant o intentem com a mínim millorar a l'espai que és de tots. L'espai públic és l'espai comú, en el que evidentment també els gats formen part no del mobiliari urbà, sinó del mobiliari tampoc humà, però sí el factor animal que existeix, i hem d'intentar entre tots que ells també puguin tenir el seu espai a la nostra ciutat, una ciutat que és petita, que vivim moltes persones, que estem molt juntets i molt apretats, però que en tot cas amb bona sintonia i amb ganes que les coses vagin millor, trobarem fórmules per anar avançant en un món, moltes vegades, per mi, reconec, moltes vegades desconegut, però cada dia vaig aprenent coses noves que em fan intentar, com a mínim, millorar l'acció de govern. Per tant, estem, la Cristina i Jesús, que és el tinent d'alcalde, estaran aquí per escoltar molt, per parlar poc, però per escoltar molt, aprendre de tot el que pugueu dir, d'escoltar també les vostres crítiques, que segur que existeixen, segur que no fem tot perfecte, que hi ha coses a millorar. Això sempre passa i aprenent també de la crítica es millora una ciutat. Jo res més, agrair-vos la vostra presència, agrair evidentment a l'Araceli i a tot el teu equip que estigueu aquí, que ens possibiliteu conèixer una mica més i millor el món dels gats de l'Hospitalet, agrair també el vostre reconeixement del treball que s'ha fet, un treball que continuarem tirant endavant i que comptem amb la vostra ajuda, la vostra crítica positiva per millorar la ciutat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, jo crec que l'alcaldessa ja ho ha dit tot. Sí que no diré gaire, únicament agrair-vos que compartiu aquesta tarda amb nosaltres i agrair-vos sobretot a la Rafel i a l'equip de Provat l'esforç d'engrescar-se en aquesta proposta de jornada amb una exposició
que ressoneix i desvela el misteri dels gats als Hospitalet, perquè com deia l'alcaldessa, sembla que no hi siguin, però hi són. De fet, tenim ja més de 82 colònies controlades de gats a la ciutat i d'aquí el nom, amagats. On són els gats? Doncs avui ho descobrirem. Una a l'Ajuntament. Una a l'Ajuntament. De fet, en equipaments municipals tenim 3 colònies. Hi són. I a més fan molt bona tasca en salut pública. Ja està bé. Col·laborem tots aquí. Agrair-li a Rodat la feina que fa i sobretot també a tots aquells ciutadans i ciutadanes que ens ajuden, com la senyora de Leonardo da Vinci, a controlar i a protegir aquestes colònies i a mantenir-les sanes. I res més, ja ho deixem amb l'Araceli i amb el seu equip, que pujaven la Montse, pujava i no sé si algú més de l'equip de Progat. El noi que havia molta dona, que ens reservin la trobada d'avui. Gràcies. Jo no podré estar tota l'estona, però si em deixa la meva agenda una miqueta, sí, no? Escoltaré una mica. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, moltes gràcies. Volem agrair a l'Ajuntament de l'Hospitalet aquests 10 anys de bona feina, 10 anys de bona feina en Progat i amb totes les persones que estan treballant al carrer, gestionant aquests animals, perquè en aquests 10 anys hem fet molta feina, sou un dels ajuntaments pioners en fer aquest treball i vaja, els resultats són molt bons. I ara us farem una exposició del que són les colònies de gats, de com es formen i de com ens hi relacionem, dels problemes que ens trobem, del tipus de ciutadans que hi ha, de com veiem els gats als diferents ciutadans i de com hi ha una única solució, que és la que estem aplicant aquí, i de com funciona. En primer lloc, perquè veiem que tots hi estem relacionats, m'agradaria que alcéssim la mà les persones que tenim gats a casa, per exemple. Déu-n'hi-do. Les persones que esteu gestionant gats al carrer, molta gent. Les persones que esteu treballant amb gats, que sou veterinaris, auxiliars, que sou tècnics de l'Ajuntament o que sou polítics i esteu gestionant des de l'administració els gats. Les persones que sou favorables als gats. Les persones que sou contràries als gats. Aquí no n'hi ha cap, però també n'hi ha i els hem de tenir en compte. Tots hi estem relacionats d'una forma o d'una altra. I això és molt important per poder resoldre les coses que passen al carrer. Els gats de la ciutat. Els gats lliures són els nostres veïns i sota l'etiqueta de fauna urbana formen part del medi on nosaltres ens relacionem amb ells. Formen part de la nostra vida quotidiana. Habitualment passen desapercebuts. Sabeu que hi ha altres ciutats arreu del món on hi ha gossos lliures també. També es gestionen de la mateixa manera que els gats, però causen bastants més problemes per temes de mossegades i de transmissió de malalties que els gats, al ser més esquius, costa més que ens traspassin els humans. Aquí explicarem què els fem, per quins motius i els problemes que ens trobem en fer-ho. Les colònies són agrupacions de gats al carrer i poden ser vistes com a nuclis amb problemes pels gats, com a agrupacions amb problemes pels humans i des de l'administració ho veieu normalment com a nuclis conflictius per la convivència humano-animal i amb algun tipus de risc sanitari. Ara explicarem com són les relacions humano-felines segons les estructures socials de relació. Ens hi podem relacionar convivint amb ells, els podem anomenar mascotes o animals de companyia, amics, companys o família fins i tot. Mascotes és un terme que no ens agrada perquè significa, segons el diccionari, és una persona, un animal o una cosa que tenim com a símbol perquè ens porta bona sort. I llavors, vaja, és una mica estrany, no?, tenir un gat com a amulet, no? Preferim anomenar-los d'altres formes. I tenim una relació laboral moltes vegades, els veterinaris, els especialistes, els tècnics de laboratori, les ATVs, i tenim una relació laboral també tots els
les persones que treballem des de l'administració, des de l'advocacia, les forces de seguretat, encara que sembli mentida, la policia local ha de saber, ha d'estar informada. Després hi ha relacions de feina des de les organitzacions de drets animals, de voluntariat, de gestió ètica de colònies, de gestió d'adopcions, de mediació, de formació, d'educació, de veïnatge. Hi ha persones que hi conviuen plenament i hi ha persones que hi conviuen a desgrat i llavors hem de solucionar els problemes que causen. Són relacions de feina també amb les persones que cuiden aquestes colònies, que aquí hem vist que n'hi ha moltes. I la importància d'aquestes estructures socials ve donada perquè a partir d'aquí estructurarem com ens relacionem amb ells més enllà. Hem vist les relacions de veïnatge, de convivència, de feina, i depenent de com ens estructurem, això serà positiu pels gats o pot ser negatiu, i pot ser positiu per l'administració o pot ser negatiu. Ara veurem un vídeo. Aquesta senyora que espera aquí. Si pots aparcar. Policía y ha ido a reclamar y dice que uno lo sabe y otros no lo saben, ¿sabes? Lo de la alimentadora. Vale, pues no sabía lo de la tarjetita, ¿ves? Como lo llevaba a Adriana no sabía yo. Sí, ya. En Barcelona sí. Aquí también, Vale, muy bien. Pero después ya no sé lo que pasó y ya dejaron de darlo más. Adiós. Ahora la atención y fue ahí El Pau. el parque de la CEPEL, a los serpientes. En el parque de CEPEL, de policía, entonces fue, y dice, es que todos no lo saben, de que hay alimentadoras de... Bueno, esto pasa en la Guardia Urbana de Barcelona también, que se olvidan de informar a los nuevos. Bueno, falta de comunicación. ¿Cuántos años hace que cuidas los gatos? Por unos 15 años. Y al principio había muchos más gatos que ahora. Explica un poco tu experiencia, cómo... Sí, al principio había muchos más gatos, lo que pasa es que por medio de ProGat los llamábamos y entonces los iban esterilizando y claro, ya hay menos gatos, otros que ha adoptado gente, otros que han fallecido, pero... ¿Crees que es muy bien? Es la mejor manera de controlarlos, ¿no? Sí, la mejor manera de controlarlo, claro. ¿Y os dejan animales todavía en la calle? Todavía dejan. Yo a veces procuro que no me vean, procuro ir por la noche, tarde, que disimular que no me vean porque sí que me han dejado. O sea, la gente cuando sabe que es un gato de comer, te abandonan su gato de casa. Claro, porque si no ya no tendríamos, ya estaría todo controlado, ¿no? Sí, claro, eso es lo que pasa. Lo que pasa es que hay gente que tiene en sus casas, también tienen gatos sin esterilizar y dejan que paren la gata y cuando paren la gata, pues hay que echarlos fuera los gatos y como llevan un sitio donde hay una colonia, ahí se los ¿Y ahora cuántos gatos hay en tus colonias? Yo tengo 2 colonias. Dos. En una colonia hay 4 y en otra hay 3. ¿Y antes cuántos habían habido? Uy, muchos. Ha habido hasta 12 o 13 ha habido en una de las colonias. Y en otras por lo menos 6 o 7 también ha habido. Bueno, o sea que ha valido la pena. Bueno, y seguir luchando, ¿no? Sí, yo tengo ¿Crees que vale la pena, Sí, no? sí, vale la pena. Pues. ¿Y gatos enfermos tenéis? ¿Se han ido? Cuando se están enfermos, ¿qué haces? ¿Los llevas tú? Yo ahora cuando están enfermos, ahora Los avisas. la aviso. Antes los llevaba, pero me enteré de que ProGat, llamo a ProGat y enseguida o vienen a buscarlo, le llevan al veterinario o voy yo y los... Mira, me llamas y aviso al veterinario y te atiende. Bueno, Bien. pues estoy contenta. porque Ahora a ver si... es una labor de todos esto, ¿eh? Lo que pasa es que yo creo que el ayuntamiento nos tenía que ayudar un poquito al pienso porque quieras o no, gastamos mucho. Ahí. Si se consigue controlar los gatos, que haya pocos, el dinero que se gasta en esterilizaciones ya se podría gastar en pienso. Pero mientras
sigan habiendo gatos nuevos es un desespero. Ya, ya. Ayer me llamó la María que hay 4 gatos nuevos en otra colonia. Igual que tú esta semana que tienes esta tarde un gatito nuevo. Sí, pero lo voy a llevar a que lo esterilicen, sí, Claro, sí. sí. Lo llevo a que lo esterilicen, sí. Y suerte que vosotros recogéis los mansos y os ayudáis entre vosotros. Sí, que yo también te lo agradezco. a ver si encontramos algún adoptante y todo eso. Claro. Bueno, estic luchando. Estoy luchando por ello. Això és un exemple de la feina que es fa. Ara parlarem una mica de les estructures afectives de relació, de com ens relacionem amb els gats. Hi ha les relacions de filia, que passen pel respecte, la consideració, la col·laboració, l'ajuda, o en casos extrems parlaríem de catwomans i catmans, de fòbia, per mala informació, per desinformació, o bé per por, per pànic, per fòbia o per psicopatia, que n'hi ha pocs però també n'hi ha. I d'indiferència, que són les majoritàries. La major part de la població és indiferent al tema dels gats del carrer i bàsicament perquè ni sap que n'hi hagi. Però malgrat tot, a les persones que són indiferents, i aquí tirem molt d'estadístiques dels Estats Units perquè és un lloc on es fan estudis de tot, aquí comencen a fer-se però no tant, parlaríem de que la gent indiferent, en quan li preguntes que què s'ha de fer amb els gats de carrer malgrat que causin molèsties, si sacrificar, no fer res o no ho sabem molt bé, la major part de la gent contesta, un 81% de la gent contesta que més val no fer res. O sigui, malgrat que els hi causin molèsties, el tema de sacrificar ja està mal vist per la majoria de la població. El 60% dels gats als Estats Units tenen possibilitat d'esdevenir gats de carrer i segurament això fa que es vegi la filia que tenim amb els gats que faci que sigui impossible veure que els podem matar com a forma de gestionar-los. Aquí ara passarem un vídeo de 2 companys de l'Hospitalet que treballant aquí han descobert els gats i quina és la seva reacció a l'hora de gestionar-los. Mireu quines construccions els hi fan perquè puguin dormir. Soy Oscar Santos, trabajo en una empresa de Hospitalet, colaboro con Progat y estamos contentos por el hecho de poder ayudar, que los gatos hay un control de los gatos y que no encontrarnos gatos atropellados y poder convivir con ellos. Hola, em dic Núria Oliver i vaig venir al setembre a treballar aquí a Hospitalet i em vaig trobar que hi havia diverses gates que havien parit, amb cries petites, vaig veure algunes atropellades i la veritat no és gens agradable i no costa res estabilitzar-les i tenir-ho controlat. Estic molt contenta d'haver contactat amb Progat, que hagi pogut portar la tasca d'esterilització a totes les colònies que hi ha per aquí i sobretot l'Ajuntament d'Hospitalet, que ens dona suport. I la veritat és que no costa res i els donem una mica de qualitat de vida a aquests animals que estan tirats al carrer. Però bueno, arriba a menjar. Els que m'interessa és que no saben res, que no sé vosaltres. Aquí no hi ha res, aquí també teniu la persona que surti, que no li ha de sortir, no? No pot. Però és que hi ha molta gent que està sempre apagada, que no vol sentir.
aquesta, com heu vist, ja tenia la marqueta a l'orella, ja està gestionada. Com ens posicionem llavors els ciutadans? Ens posicionem davant dels gats o per experiència pròpia o per suposicions, creences o prejudicis o per altres experiències. El grup A, que en diem, la majoria, descobrirà com es posiciona quan vegi que hi ha gats al carrer i reaccioni d'alguna manera. El grup B, que en diem de la filia, són persones empàtiques o projectives que es deixarien fer qualsevol cosa pels gats perquè moltes vegades sembla que pertanyem a una espècie de religió que adora els gats i que els té com a déus. Com que n'hi ha més de 4.200 religions al planeta, doncs no em ve d'una, no? I els coneixereu perquè ens passem el dia compartint vídeos d'ells per tot arreu. Després hi ha un altre grup, que en diem el grup de la fòbia, que no necessàriament és fòbic, però que pot ser que tingui por als gats, per exemple, no? I és molt important que el tinguem en compte quan gestionem animals al carrer, perquè pels que som empàtics amb els gats, diguéssim, ens sembla que hauria d'estar tot ple de gats perquè són molt bonics, però la gent que els hi té por hem de respectar aquestes pors, no? Hi ha una cosa que es diu aurofòbia, i que és fòbia als gats, fins i tot. O sigui, aquestes persones veient una imatge d'un gat es posen a suar, tenen palpitacions, llavors no podem fer que aquestes persones estiguin contentes de veure els gats. Hem d'invisibilitzar els gats. I en psicologia està estudiat que entre un 2 i un 3% de la població és psicòpata. Llavors, quan ens trobem persones que diuen que odien els gats, ara veurem grups de Facebook, per exemple, que es munten al voltant de l'odi als gats, a nosaltres ens serveix molt també per aprendre per què hi ha persones que odien els gats. Aquí alguns expressen coses com que estos bichos se pelean en la noche, los perros ladran y no duermo. Per què es barallen al vespre? Doncs perquè no estan esterilitzats. Si llegim aquests comentaris podem entendre per què hi ha persones que expressen els problemes que tenen a través de l'odi. Després, diguéssim que manca ja l'argumentació i al final les discussions acaben sent no res. Però a nosaltres, a les organitzacions, ens serveix per saber els problemes que poden haver darrere de les colònies. Les accions que hem de prendre, llavors, no poden venir per la filia ni per la feina que fem amb els gats. Han de venir, ni per la religió que tinguem, han de venir moderades per la ciència, per l'experiència, la realitat i experiència d'altres grups i altres persones arreu del món i per la llei. Una llei actualitzada que sigui proactiva i no reactiva com fins ara era, unes ordenances modificades d'acord amb les noves relacions que establim amb els animals i que ens serveixin a tots per gestionar correctament les colònies al carrer. Els entorns humano-animals es poden gestionar correctament seguint aquestes 3 premisses, la realitat, la ciència i unes ordenances proactives que ens permeten bastir un treball que sigui positiu per tothom. I per saber què hem de resoldre, les associacions ens preguntem moltes vegades què li ve al cap a la gent quan preguntem pels gats de carrer. En molts casos, la gent no sap ni que hi ha gats. Nosaltres, des de Progat, hem anat moltes vegades perquè una alimentadora ens ha demanat ajuda en altres poblacions, hem anat a parlar amb els alcaldes i ens han dit, però hi ha gats al carrer. A vegades ni ho saben, no? Però normalment la gent que ja ha percebut els gats creu que n'hi ha massa. I a vegades creu que n'hi ha massa perquè li sap greu pels gats i a vegades creu que n'hi ha massa perquè es pensa que un dia no podrà trepitjar el carrer sense trobar-se amb tants com aquí. Una segona cosa que pensem és que estan mal alimentats. I com podem reaccionar davant d'això? Doncs les persones que són més empàtiques patiran per l'animal i altres pensaran, jo que sé, que els gats acaben accedint a dintre de les cases a buscar menjar o poden accedir a llocs on no vulguin a buscar-se el menjar. En qüestions ecologistes, per exemple, podem pensar que els gats maten per menjar i si maten ratolins ens pot semblar bé, però si maten a segons quins tipus d'ocells ens pot semblar malament. Tot això s'ha de regular. Sabeu què és el símbol aquest que surt aquí dalt? Algú el coneix? És el símbol de l'extinció. Aquest símbol no obre telenotícies, però estem en plena 6ª extinció. Els científics diuen que estem en plena 6ª extinció de moltíssimes espècies. I la veritat és que, més enllà del canvi climàtic, les espècies estan amenaçades per l'acció humana, perquè els nostres entorns
cada vegada s'eixamplen i deixem menys espai a altres animals. El més fàcil és culpar els gats, però la realitat ens diu que el 93% de les aus amenaçades és per manca d'hàbitat, perquè estem destruint els seus hàbitats. Hi ha altres coses que també els fan morir, com els pesticides, per exemple. 70 milions d'aus moren per acció de pesticides. Això eren estadístiques dels Estats Units una altra vegada. Si mirem què estem fent més a prop, per exemple, la comunitat de Castella-La Manxa està exterminant alguns animals perquè els hi fan la competència als caçadors o als pescadors, per exemple. Llavors, moltes vegades ens és més fàcil culpar el gat d'un problema que causem nosaltres, perquè veure que el causem nosaltres ens hauria de fer prendre les solucions a nosaltres mateixos. I això és fruit d'una construcció mental que tenim, que és cultural i religiosa, on posa l'home blanc per damunt de la dona i de la resta d'animals, i una construcció ecològica biològica ens posa tots en una situació igual. I llavors ens fa pensar en compartir els espais d'una altra manera. Una altra cosa que pensem, quan pensem en els gats de carrer, és que els posen menjar al carrer. I això, per exemple, per a algunes persones ens fa pensar que molta gent posa menjar inadequat i altres persones poden pensar que això els porta problemes des d'altres animals, insectes, paràsits o deixalles. Hi ha gent que pensa que estan malalts els gats al carrer. I és cert, hi ha gats que s'han d'agafar i s'han de curar, i hi ha gent que té por que aquests gats els contagin aquestes malalties. La veritat és que les zoonosis, que són les malalties de transmissió entre espècies, són difícils d'agafar al carrer. Les malalties amb els gats poden ser una preocupació per ells estètica, perquè hi ha gent que diu que estan malalts i fa com angúnia veure'ls així al carrer, o pot ser real perquè pateixin per ells. I bàsicament els animals al carrer els afecten malalties de pell, d'àcars, de paràsits, víriques que es transmeten entre ells o d'accidents derivats de viure al carrer. També hi ha malalties pròpies d'altres mamífers, com jo que sé, pot haver gats que visquin molts anys, actualment estan vivint ja molts anys al carrer, i que acabin desenvolupant un càncer, per exemple, i que a vegades no es pot tractar igual un gat de carrer amb càncer que un gat de casa amb càncer, i s'han de prendre decisions per evitar el seu patiment. La preocupació per nosaltres ens fa pensar en les zoonosis o en les malalties que els hi poden passar a altres animals que convisquin amb nosaltres. La veritat és que les zoonosis són molt difícils. El contagi és molt difícil perquè el gat és un animal esquiu que no té contacte amb nosaltres. Les alimentadores posen el menjar, els poden acaronar una mica, però no hi ha una interacció. I amb els animals que tenim a casa, si són rondadors i surten al carrer, però si estan esterilitzats, si estan vacunats, si estan controlats, és molt difícil que agafin malalties. I la toxoplasmosi, sabeu que és molt difícil d'agafar-la d'un gat i que el més fàcil és que la gent que ja tenim antígens l'haguem agafat o de menjar verdura mal rentada o de menjar carn d'altres animals poc feta, perquè és un bacteri que es troba en la musculatura dels animals que s'utilitzen per consum. Normalment la toxoplasmosi afecta a persones immunodeprimides i en cap cas es donen epidèmies d'això. Hi ha gent que també s'afecta perquè veu que els gats van en grups, i les agrupacions de gats són al voltant de la colònia, és en un punt d'alimentació, però els poden veure així com si anessin en bandes. Hi ha gent que pensa que són ells els que provoquen les deixalles, i la veritat és que hi ha alguns gats que s'han de buscar la vida amb els contenidors i buscant deixalles. Però si veiem aquest gos a la platja, oi que no direm que és aquest gos el que ha provocat aquesta brutícia que hi ha aquí davant? En tot cas, som els éssers humans els que provoquem aquestes coses. Hi ha gent que li preocupa veure la mort al carrer, veure la mort o veure tot el procés de degradació fins que arribi a desaparèixer l'animal. I les molèsties, això és un clàssic, les molèsties que causen els animals que no estan esterilitzats, que clar, ens poden fer sentir que estem constantment vivint a sota d'una manifestació. Accidents. Hi ha gent que es preocupa pels accidents que pateixen els animals, o hi ha gent que es preocupa pels accidents que poden causar els gats, I s'ha de respectar que hi hagi gent que tingui aquesta visió dels gats.
Els vehicles també és un tema que preocupa. A unes persones els preocupa que els gats entrin a dintre dels motors i prenguin mal, i a altres persones els preocupa que els ratllin el cotxe, per exemple, no? I s'ha de respectar això també. I hi ha gent que pensa en les alimentadores, no? Hi ha gent que veiem a les alimentadores com unes entranyables persones que es cuiden dels gats al carrer i altres veuen això. I com són les alimentadores? Que nosaltres coneguem s'han fet 2 estudis. L'Agència de Salut Pública de Madrid va fer un estudi el 2008 i pensant en fer un programa de formació i sensibilització de les alimentadores. Llavors van descobrir que la major part tenien entre 45 i 60 anys seguit pel grup de 31 a 45, el 72% té treball remunerat i que molta gent comptava amb estudis universitaris, que el percentatge de dones és superior, que dedicaven 3 hores diàries a tenir cura de les colònies i que les despeses mensuals anaven des dels 40 euros fins als 2.000. Aquesta foto és d'una senyora de Dublín, perquè veieu que alimentadores de gats n'hi ha tot arreu. També l'estudi psicològic de Madrid Salut deia que el 60% de les alimentadores, persones alimentadores, compleixen aquestes característiques. Prefereixen treballar soles, són rígides, escèptiques i sovint molt crítiques, són moralistes, responsables i conscienciades, amb una alta capacitat pel pensament abstracte, que funcionen amb alts nivells d'estrès i sovint ignoren aquests senyals de risc, tenen alts nivells d'ansietat, són autosuficients, poden prendre decisions sense tenir en compte les opinions alienes i poden desconnectar-se de la resta de la gent posant fronteres personals molt marcades. La Fundació Silvestre, que treballa a Barcelona, a alguns altres llocs de Catalunya, però bàsicament a Barcelona, també va fer un estudi el 2015 i va apuntar que el 93% són dones i el 7% homes. El grup majoritari també és molt semblant, de 41 a 65 anys, el 44%, i de 26 a 40 al 30%, que tenen professions molt variades i treballen a temps complet, que a més hores s'ocupen dels gats, més hores treballen també fora de casa. Això trenca alguns mites que ens lliguen amb l'alimentadora aquesta dels Simpsons. El 56% treballa 40 o més hores setmanalment i el 31% de 20 a 39. Conviuen amb altres persones i tenen 1 o 2 gats majoritàriament. Només un 6% d'aquestes persones viuen soles, tot i que no estan aïllades socialment. La majoria, el 52%, porta entre 1 i 10 anys fent aquesta feina de cuidar colònies al carrer, un 14% entre 11 i 20 anys i un 13% porta més de 20 anys. Això vol dir que són relacions on s'estableixen vincles molt forts. La freqüència d'assistència a la colònia, la majoria va cada dia. Imagineu-vos quin vincle hi ha cada dia durant 20 anys persones treballant així al carrer. El 76% de les persones coneix a tots els gats que hi ha a la colònia i fins i tot els hi ha posat un nom. El 78% informa a l'associació que tingui com a referent dels problemes que tinguin els gats. Un 12% no ho fa. Això també és important saber-ho per saber com es fa el manteniment d'aquestes colònies. El 67% es veu capaç de medicar-los, un 25% a vegades i un 8% no. La major part diuen que necessiten ajuda per capturar els gats malalts i que no l'obté. Un 83% demana ajuda per capturar, un 72% per anar al veterinari. Tot això ja forma part del manteniment. I sobre el tema dels cadells, això també és molt curiós, perquè malgrat els problemes que porta tenir cadells a la colònia, hi ha gent que li agrada tenir-ne. Llavors això fa que les colònies no s'acabin de gestionar mai correctament, perquè si el vincle és amb el cadellet, hi ha persones que no avisen que la gata està prenyada i llavors les deixen parir. Per això és important anar formant a les persones. El nivell de felicitat i utilitat que senten aquestes persones és molt alt i el vincle per això es manté. Només se senten molt infelices, inútils o desenvolupant una activitat gens positiva el 9%. Imagineu-vos.
I ara parlem una mica de les dificultats. Si totes volem el mateix, per què tenim dificultats? Doncs perquè a vegades hi ha diferències entre les particulars i les organitzacions, perquè hi ha diferents conceptes del que significa ajudar un gat. A vegades ajudar un gat pot ser per alguna persona deixar-lo al carrer i per una altra pot ser agafar-lo i eutanasiar-lo, per una altra pot ser agafar-lo i portar-lo a una casa d'acollida. Hi ha diferents conceptes del terme ajudar, de com i quan es fa. A vegades hi ha descoordinació, hi ha mala informació, hi ha gent que no es forma, hi ha creences errònies, hi ha gent que es creu, per exemple, que pots canviar un gat d'una colònia a una altra i això no es pot fer i llavors això crea problemes. Hi ha problemes personals entre les persones i després hi ha els aspectes psicològics. Un 25% de la població general, no de la població que estem treballant amb gats, té problemes i trastorns relacionats amb l'ansietat, la depressió, les addiccions, síndromes acumulatius o el síndrome de burnout, que és el síndrome de sentir-se cremat. I després hi ha estudis de psicologia molt curiosos que ens diuen que el 98% de la població, o sigui, podríem dir que tothom creiem que tenim millors qualitats emocionals en tant que altruisme i empatia o pràctiques en tant que habilitats que la mitja de la població. Això fa que si no estem formats i no rebem el feedback d'un altre, ens pensem que el que estem fent nosaltres és el que està bé i el que està fent l'altra persona és l'incorrecte. Amb les dones això es corregeix una mica quan rebem la impressió d'un altre. Amb els homes aquesta sobrevaloració, segurament per cultura, la manteniu igualment alta. Hi ha dificultats també de forma externa perquè, per exemple, pot ser que no hi hagi interès en el benestar dels animals o que hi hagi diferències culturals. Pot ser que hi hagi gent que al poble tinguin un tracte amb els animals i a la ciutat en tinguem un altre. I aquestes diferències culturals fa que hi hagi problemes a l'hora de gestionar els animals. I en temes de salut pública, ja pot ser que hi hagi, no és el cas de l'Hospitalet, però hi ha altres llocs on no és un tema prioritari pels governs o que no hi hagin organitzacions que puguin fer aquesta tasca. Hi ha llocs que no hi ha, hi ha pobles que no hi ha organitzacions de drets animals organitzades per fer aquestes tasques. On hi ha llocs que n'hi ha i que estan barallades entre elles i que tenen criteris dispars i això fa que l'administració tingui molts problemes per saber com ha d'actuar correctament. Les motivacions xoquen, però per sort només hi ha una forma correcta de treballar. I això ens dona molt avantatge. I per què actuem? Actuem per nosaltres, tant pels que estem a favor dels gats com de la gent que hi està en contra, perquè els gats en cap cas ens demanen que actuem. Actuem sempre per nosaltres. L'administració perquè rep queixes, perquè troba que hi ha persones que es queixen que els entorns estan deteriorats o que les condicions de salubritat no són les que haurien de ser, perquè hi ha notícia, dejeccions, animals morts, restes de menjar, brossa, perquè hi ha insectes o paràsits, perquè es preocupen per la salut d'altres individus de llocs determinats, perquè hi ha sorrals, per exemple, perquè hi ha risc d'atropellaments o agressions, per superpoblació, que això provoca miols, baralles, marcatge, gats rondant, camades, malalties i morts, perquè hi ha problemes, per exemple, amb patis o amb zones ajardinades, perquè hi ha problemes amb vehicles, amb sorrals, perquè hi ha problemes amb grups ecologistes, perquè hi ha diversitat de llocs on s'ha d'actuar per minimitzar els problemes. Però com veieu aquí, una de les companyes de l'Hospitalet ens ha enviat aquesta fotografia que diu «Soy la nena que vive en l'Hospitalet, no tires basura donde vivo y donde nací». Aquests problemes no els causen els gats, els causem els humans. On creieu que és més complex gestionar un conflicte? A la casa aquesta aïllada o a la part de baix on són molts veïns convivint junts? On creieu que hi ha més probabilitat que es doni un conflicte? En una piscina on hi ha un nen que està nedant o a la piscina de sota on no sé si cap algú més? És molt més fàcil que hi hagi conflictes en entorns urbans perquè estem acumulats molts milers de persones i centenars de gats.
La gestió de la biodiversitat i del conflicte és més complicada a més complex sigui l'entorn. En una ciutat com l'Hospitalet, l'entorn és més complicat perquè hi ha més interaccions de persones, d'animals i de tot tipus. Els gats en àrees que no siguin urbanes es poden trobar de 3 a 4 per quilòmetre quadrat i aquí en trobem centenars i també trobem milers de persones per quilòmetre quadrat. Llavors, per saber com hem de gestionar els gats hem de saber d'on surten i quan són, no? Us creieu aquesta piràmide? Que en un any 2 gats seran 12 i en 9 anys seran gairebé 14 milions de gats? Si fos així no podríem anar pel carrer. Hi ha molta mortalitat, d'embrionària, d'avortaments, de naixements d'animals morts. No hem de fer servir aquesta piràmide perquè espantem a la gent. No hi ha estadístiques, no hi ha estudis de la mortalitat de gats al carrer, però sí que hi ha estudis de mortalitat amb criadors de gats. I la mortalitat va d'entre el 15 al 50%, perquè podem pensar que al carrer és bastant més alta. I a vegades arriba al 70%. No hi ha estudis, però pel que hem vist nosaltres pot arribar al 70%. I d'on surten les colònies? Fa 10.000 anys, a la mitja lluna fèrtil, que és el primer lloc on tenim coneixement de les agrupacions de gats, surten al voltant dels punts d'alimentació que creen els humans amb els sils de gra. I actualment, les colònies de gats sorgeixen al voltant d'un punt d'alimentació que creem els humans quan el deixem al carrer. Sabeu a on del planeta no hi ha gats? Algú sap? Hi ha gats a tot arreu del planeta, menys als llocs on hi ha gel i neu més de 320 dies a l'any. O sigui, hi ha gats a tot arreu del planeta, menys als pols. I tots els que estan al carrer estan al voltant d'un punt d'alimentació. I d'on surten? Doncs surten en alguns entorns de persones que els han posat com a biocontroladors, o sigui, com a animals que controlen altres animals, en aquest cas ratolins, bàsicament, o de gats que s'escapen, o de gats, bàsicament gates, que surten a parir al carrer perquè els han matat les camades a casa i com que ja s'ho saben, llavors surten a parir al carrer. Per exemple, de gats rondadors que no estan esterilitzats i deixen prenyades a gates, la gata del veí, la gata de la veïna. I qui ha de resoldre això? Ara us mostrem un vídeo del Camí de la Fonteta que explica com van néixer algunes colònies. Oye, ¿ya no es urbano? Sí. ¿Ya tot això? Oye, això és un perill, no pels gats, o no? No, jo recordo menjar aquesta banda d'aquí i me va dir, es que no sé qué, no sé cuántos. Digo, mire, esta gata viene a comer aquí hace 6 años. Sí. No lo puedo poner en mi casa porque el perro no quiere. O sea, yo le pongo la comidita en esta bandeja, lo saco y la pongo y punto. Y es la... Si miras el camí així, veus allà al mig hi ha una bandeja blanca, doncs allà s'ha puesto que lo menjava a Badona. Badona! No n'hi ha gaire, però no tots estaran a casa d'Angelita. Tots van a casa d'Angelita i l'altre dia diu, oye, me ha venido un ocupa. Diu, per què? Perquè aquí hi ha metge. Després el seu fill es va veure que ve d'aquí dalt, del puesto del metro. Des que aquí al metro hi he estat 3 setmanes, però he trobat 2 persones que estan fent els matos i m'han fet la vida impossible. Són dolors. Hi ha gent per tot en aquest món. I estan parats tots, els de Caputxeres, menys el negre i el rosset, que estan a l'ascensor, que no hi ha manera de poder-los agafar perquè la gent no m'ajuda. I llavors és molt difícil. Que a mi no coneix, veu que tinc dos, no sé què dorm aquí. Ah, sí. Allà n'hi ha una altra, o sigui una caseta perquè no es mullin, i aquí estan recollits i els hi dono menjar gràcies a Progat, perquè si no els va guardant aquí. Aquí té una altra caseta. Aquesta no deu tenir caseta i li he posat una caseta perquè no es mulli. Estem molt contents, o sigui, ja tinc Progat,
dels que estaven a les altres cases, quan es van fer les obres, doncs els va recollir ella. Aquest comptes de collaret deu ser el preferit. Això és el camí de la Fonteta, és el barri, hi havia, em sembla que eren 22 cases, com és lògic el tenir jardí, tenir hort i no sé què, hi havia gats, cada casa en tenia 2, 1, 3, el que fos, però quan es va començar a fer les obres els gats van quedar molt abandonats moltes d'aquestes. Recordo que vaig venir aquí cap al 2015, tot això eren excavadores... Sí, quan van començar les obres. I vam aconseguir agafar... Sí, gràcies al Progatus es van poder agafar tots els gats, esterilitzar-los, que és una cosa molt important, perquè no hi hagi comptes de 5, 50, i estan ara acollits aquí amb aquesta senyora que té molta paciència, l'Angelita, i d'això. Casa teva és aquella d'allà. Quantes cases han quedat? 3 cases. 3 cases. 3 cases, només vitalícies, però l'Angelita i el Josep Marcet. I el de més qui fa? Perquè deurien ser cases més maques. No, perquè com van preferir tenir un pis o de protecció oficial o el que sigui, nosaltres vam preferir que l'ens aquí encara que es pot vitalícia. Fantàstic, perquè és que esteu molt bé. Els perjudicats van ser els pobres gatets. Jo me'n recordo que a l'Angelita tots els gats estaven aquí, amagats per sota els testos i per tot arreu. Bueno, a més és molt malalts i ferits. Sí, i n'hi havia algun que com hi havia baralles per agafar el menjar, es barallaven i aleshores a portar-lo al veterinari i castrar-lo, la cosa ja està. Ara els demana el pinso a les 7 del matí. Quants gats té ara l'Angelita? Jo diria que en té 5. 5 de fixos, no sé si són 5 o 6. Molt bé. S'han trobat casa i estan controlats i cuidats. Els matxos es van poder adoptar alguns gats. Sí, perquè en vam trobar 4 petits que estaven a la via i els hi hem buscat casa. Bueno, molt bé, molt bé. Dóna gust trobar gent com vosaltres. És que ens agrada molt els bitxos. Ai, sí. Ha sigut un plaer, la veritat. Heu vist aquí, ens explica d'alguna manera com es formen algunes de les colònies, no? Llavors diem, i de qui és el problema? Doncs el problema és de tots. Si ho fem bé, no serà problema dels gats, però si no ho fem malament, serà problema dels gats també. I qui ho ha de solucionar? Doncs ho hem de solucionar també entre tots, entre les persones que són favorables, les que són contràries i l'administració. I com es fa això? Doncs es fa amb la suma d'unes quantes coses. Informant, formant, conscienciant a tota la comunitat humana, a criatures, adolescents responsables de la tinença responsable d'animals, comunitats de veïns, partidaris i detractors, grups i entitats animalistes, administracions que ho fan bé i les que encara no estan assabentades dels mètodes eficaços de gestió. Es fa adaptant la legislació a les necessitats, ja que la legislació pot ser una eina per fer o també pot ser una trava o una excusa per evitar treballar. Cal modificar-la perquè serveixi a la comunitat, malgrat que això ens creï més feina a totes. Catalunya té una legislació sobre protecció dels animals i deixa en mans municipals la gestió de les colònies de gats. S'ha de fomentar l'adopció, evitar la cria domèstica també, és molt important. S'ha de formar sobre la tinença responsable, s'ha d'ajudar a la identificació i l'esterilització dels gats domesticats, s'ha d'aplicar la captura, esterilització i retorn dels gats de carrer, s'ha d'impulsar la gestió ètica i és imprescindible combinar-ho tot per tenir èxit a mig i llarg termini. S'ha d'evitar els abandonaments i, si n'hi ha, s'ha de fer la recollida i fomentar l'adopció responsable d'aquests en centres públics ben gestionats per entitats animalistes, si és possible. S'ha de treure els domesticats o els mansos en adopció responsable i deixar els gats lliures al seu hàbitat amb les màximes condicions de seguretat i benestar. S'ha d'aplicar la gestió ètica, que inclou l'atenció dels gats lliures en centres veterinaris quan calgui per millorar el seu estat de salut, i estaria molt bé que comencéssim a estudiar si, per exemple, la vacunació baixaria el nivell d'ingressos per malaltia clínica o si millorar la qualitat del pinso també baixaria algun tipus d'incidències veterinàries, perquè això, a la llarga, ens evita moltes despeses i molts problemes. I com es fa això?
Doncs això també es fa acceptant que l'eutanàsia en gats malalts, que a vegades és una cosa que ens costa molt a les persones quan estem al carrer, és necessària quan no es pot fer un bon maneig de l'animal i quan se li ha d'estalviar patiment agonitzant al carrer. I també s'ha d'evitar que l'eutanàsia s'apliqui de forma incorrecta per altres motius que no tinguin com a finalitat única el benestar del gat i l'estalvi de patiment innecessari i irreversible. L'administració patrocina i coordina amb les ONGs el que fan aquestes al carrer, amb la implicació imprescindible de les persones que estan cada dia a peu de carrer amb els gats, alimentant-los, sabent com estan, si estan les gates embarassades, si hi ha malalts, si han parit les gates. És imprescindible la seva feina. I també necessitem que la resta de la ciutadania, la que té animals a casa i la que no els vol, facin les tasques que els hi toquen per no incrementar el nombre d'animals que hi ha al carrer. I preguntem, no ho poden fer les empreses? L'evidència ens diu que no, perquè les empreses de control d'animals no fan la tasca que fan les persones alimentadores, com la Trini, que ara veurem en el següent vídeo. Fa 6 anys que estic vivint a l'Hospitalet i fa 6 anys que dono de menjar a les colònies del gat Hospitalet. Tinc 4 colònies que estan controlades i fa 6 anys que els dono de menjar i des de llavors la veritat que noto que tot està més controlat, els gats esterilitzats. Gràcies per l'Hospitalet va fer de castrar i soltar amb Progat, amb la col·laboració de Progat, i llavors tenim els gats controlats. No han deixat més gats. Quan hi ha un gat que està malalt intentem provar de portar-lo a curar-lo. Vull dir, ho fem d'aquesta manera i sincerament no hi ha més, estan tot al seu puesto, però sí que crec que la ciutadania s'hauria de conscienciar una mica més, perquè hi ha gent que no es castra i cada vegada hi ha més gats. Això és una cosa que s'ha de controlar moltíssim. Hi ha molts abandonaments, hi ha gent que ens els deixa i nosaltres tenim que tornar a començar una altra vegada, tornar a provar, agafar els gats, portar-los a castrar i és un no acabar. Se tindria que fer un treball de pedagogia per als nens, a la ciutadania, perquè és molt fàcil comprar un gat per l'ells o per compleanys i després quan han passat 3 mesos, que és l'hora de castrar-los, l'abandonar justament on hi ha colònies que solen fer-ho d'aquesta manera. Nosaltres cada vegada tenim que adaptar més gats i més gasto. Llavors això són fons que surten dels cuidadors. L'administració té una gran despesa si no aturem aquest problema, perquè cada vegada van sortint més gats. Llavors jo crec que si això se controla entre tots, podem aturar-ho i que siguin colònies gestionades, que tinguin permisos per poder anar a menjar, que no ens mirin malament, perquè a vegades hi ha gent que ens miren d'una manera molt estranya perquè anem a donar a menjar al gat i al fin i al cabo ho estem fent perquè no ens desmari això, perquè sigui tot totalment controlat. Hi ha molta petició de reconeixement per part de la resta. Què fem les entitats de drets animals? Doncs escoltar sempre l'altra part, o sigui, hem de reconèixer i apreciar les seves queixes, avaluar-les i entendre-les per donar-hi solució. Entendre com la diferència de percepcions pot afectar el projecte. Unes persones aquí veurem una imatge molt graciosa d'un gat a sobre d'una moto i una altra persona pot pensar que com li esgarrapi el seient i plogui haurà de conduir amb el cul mullat. I és molt diferent el que veiem uns i altres. Les entitats de drets animals el que fem és comprometre'ns amb la comunitat i resoldre els problemes que tinguin, sigui quina sigui la visió que tinguin sobre els gats. Això és molt important. Per què? Doncs perquè tots tenim el nostre punt de vista, hem d'acceptar-los tots i actuar el millor que puguem per resoldre la situació que no desitgem. I és igual el que pensi la gent, tant si està a favor com si està en contra. Hem de saber també que a vegades no podem resoldre tot de la forma com voldríem, però sí que hi podem posar solució minimitzant els problemes que hagin causat. A vegades una cosa s'ha trencat i quedarà la cicatriu, però es pot acabar d'ajustar.
Hem de ser flexibles i adaptables per seguir millorant, aprenent i aplicant solucions. Les associacions de drets animals hem après molt amb la pràctica i durant aquests anys. I hem de treballar molt. Les coses no canvien perquè vulguem que canviïn, sinó perquè canvien amb l'esforç de tots i de totes, sense deixar de vigilar que els projectes es continuïn mantenint i res no s'espatlli pel camí. Hem de donar temps a la comunitat per veure els canvis i que els accepti. A vegades nosaltres, clar, voldríem que tothom acceptés les nostres idees el primer dia i a vegades hem de donar temps a la gent perquè vegi que aplicant les solucions funcionen. I no hem d'esperar cap agraïment de ningú, perquè recordeu allò que hem dit abans, que el 98% ens pensem que som millors que la mitja, doncs llavors hem d'estar contents en fer la feina i que funcioni. En un primer moment descobrim quina és la situació real, en un segon moment apliquem la captura, esterilització i retorn, en un tercer moment fem el seguiment i l'avaluació i en un quart moment deixem a les persones alimentadores com a responsables d'informar-nos de totes les incidències que hi hagin. Si no es fa tot aquest procés, el projecte no tindrà èxit. I la captura, esterilització i retorn és el maneig humanitari de la població de gats. Es fa capturant-los, si fas el 70% de les captures, la colònia comença a decréixer i baixen els problemes en picat per la comunitat. Se'ls porta al veterinari, se'ls esterilitza, se'ls marca amb la marqueta aquesta a l'orella i se'ls retorna en el seu hàbitat. Si els retornem en un altre indret, el projecte fallarà perquè els gats són molt territorials i el que intenten sempre és tornar al seu hàbitat. I amb quina finalitat ho fem tot això? Doncs pel maneig i control de la població de gats lliures, per augmentar la qualitat de vida d'aquests animals, per involucrar la comunitat, a tota la comunitat, en la millora de la qualitat de vida de l'entorn, de la biodiversitat i la bellesa, per encoratjar la comunitat en la responsabilitat de la tinença responsable, amb els temes que us dèiem abans, amb el xipatge, identificació, evitar que els rondadors surtin al carrer sense estar esterilitzats i per encoratjar la comunitat amb la corresponsabilitat de viure en un món amb menys nivells de conflicte i de violència per tothom, perquè si resolem els problemes que creen les colònies a la comunitat, baixen els conflictes. I finalment us deixem amb un vídeo sobre la coordinació que es fa a l'Hospitalet. Vale, Esther, ¿con H o sin H? Con H. Vale. Bueno, pues a partir de las 9 te va a escribir alguien. Vale, y lo que necesitéis, pues, bueno, és simplement... Se'ns està enganxant el vídeo, tallem un moment i el recarreguem, perquè si no anirà l'àudio descoordinat i això acaba marejant una mica. A veure si així funciona. Vale, Esther, ¿con H o sin H? Con H. Vale. Bueno, pues a partir de las 9 te va a escribir alguien. Vale, y lo que necesitéis, pues, bueno, es simplemente que el chico de la noche nos deje entrar, ya está, ¿vale? Vale, yo lo comento. Venga, muy bien. Hasta luego. Adeu. Ahir la Sònia hi va anar perquè sabem que hi ha 5 gats, perquè ens ho diu el de l'empresa de la barra, els treballadors, i el guarda de seguretat no els va deixar entrar. I ara dèiem amb el d'això que si poguessis escriure amb ells
dient que necessiten... Ai, Beco, mira, el correu, pots apuntar? Sí. Info bcn arroba autodistribucion.com. He parlat amb l'Ester i pregunta-li què necessiten per deixar entrar a 2 persones aquesta nit a posar les gàbies per agafar els gats que tenen. Ja està. Vale, doncs ara mateix ho faig. Molt bé, si necessites DNI i noms de les persones, a veure, primer que et diguin què necessiten, vale? Ahir la nit et van posar gàbies però la banda de fora, perquè el guarda de seguretat no tenia permís per deixar entrar. Vale. Bueno, molt bé, Reina. A veure si tenim sort i ho fem ràpid, perquè és per aquest vespre, Sí, si pogués ser aquest vespre, millor. Sí. Molt bé. Vale, vinga, ala, seguim. Adéu. Ens arribem un moment al cementiri, perquè el Juan Antonio està fotut i li faig jo. Vaig enviar-li un missatge. Me retraso un poco, ya está, ¿no? Que vindrà aquesta tarda amb el gatet, o que ens lleva l'hora, no? De la capital. Hola. Mira, que yo creo que le han atropellado algo al gatito. Sí. Porque va todo poco por la cena gatas no camina. Es uno que te dice luego, hay dos gatitos que me parece que han venido a la colonia, que no eran... ¿En el recinto del hospital? Sí, en el recinto del hospital. Podem anar-hi si arribem un moment? Pues mira, ¿tú qué trabajas en el hospital? Sí, yo estoy intentando comunicar con vosotros. Pero oye, la persona de mantenimiento de Belviche me llama siempre que hay un problema. Pero justo ayer no estaba ella. Tenía fiesta y no tenía su teléfono, la estuve buscando. No, pero... trabajo de noche un día sí, un día no. La persona de mantenimiento del hospital es un hombre. Es el que me avisa. Sí, cualquier problema de gatos de Belviche lo solucionamos. Bueno, a ver, yo ahora no llevo la red encima, es fácil de cogerlo. Era un gato que era muy mimoso, se dejaba tocar y todo, pero claro, no podía estar desconfiado porque tenía daño. Bueno, si vengo te puedo encontrar. ¿Estás allí ahora? No, yo trabajo de noche. ¿Y quién me puede decir dónde está el gato? Estaba en la parte del logaritmo. Uy, no sé dónde es eso. ¿Logaritmo? La parte de atrás donde coge las mercancías, cerca de la cafetería. Sí. Por ahí detrás. Bueno, voy a ver si... Es negrito, con algo de marrón y ya verás que va un poco.
Oye, y siempre que veáis un gato me tenéis que avisar, pero ¿está esterilizado o es jovencito? Yo creo que este gato no está esterilizado. Hay él y otro blanquito que deben tener 6 meses o así como mucho. Sí. Y yo creo que no están esterilizados. Están nuevos. Vaya. Bueno, esto me tenéis que avisar enseguida que veáis un gato nuevo, porque si no, no acabarán mai. Vale, ahora voy para allá. Oye, te llamo, si me pierdo, te llamo. ¿Cómo te llamas? Ana. Vale, Ana, pues ahora vamos a ver biche, ¿vale? A ver si tengo suerte. Venga, a ti. Sí, ojalá. Venga. Viene por aquí. Ya está, ¿no? Aquí puedes deixar-ho perquè... I tant, no el deixarem aquí. Aquí. Ara m'hi poso i ja està, Ara vindrà algú, segurament. Com veieu, tenim problemes per aparcar. Pero por la parte de atrás, ¿no? Por la parte de urgencias. ¿Y dónde tengo que ir? Pero para aquí. No, bajas eso, bajas tú esa calle recta y al final te metes ahí. Vale, por el coche y No, déjalo sin Vale, pues voy. Vale, bueno. ¿Has llegado, Ana? ¿Vale? Sí. Bueno, ahora voy para allá y si acaso te llamo, ¿vale? Ahora voy andando. A ver si lo veo. Ho vam deixar aquella vegada, vale. Ja, però si no sap activar-la aquesta noia, el caminador sap com va. No, que treballa de nit, entra a les 8. El que podem és filmar-ho, com s'activa la gàbia, no? I li envio... Anem a la part de darrere com ahir, no? Clar, no? Claro, sense la I si m'ha dit que és darrere. Entrarem on vam entrar ahir, Serem on va anar bé. Encara porto. Vam entrar... allà. Sí, ara vam baixar a l'hospital veterinari
pasa, niño? ¿Qué pasa? Guapo. Què passa, Tete? Ara vaig a tornar les claus a l'Ediberto, un senyor molt amable, al Miguel, i ells han col·laborat moltíssim. En principi, per aquí ja no hi hauria d'haver cap més gata que París. A dalt als ascensors ens queden dos gatets que no sé si els podrem acabar d'agafar perquè sempre hi trobo menjar. I ara vaig a tornar a les claus. Mira, que veuràs l'altre de l'Ediberto, que el posaré just. Mira, veus, aquí hi ha les noves peruanes. La majoria de gats viuen aquí, perquè elles els hi posen molt menjar. Però va arribar un moment que elles seguien posant menjar, no els van deixar posar les gàbies a dins, perquè desconfien la gent que és molt fanàtica desconfia. Doncs si teniu alguna pregunta, la meva companya la Montse us contestarà. No sabia que m'havien filmat tant, Es va ficar al costat meu i diu, avui filmaré tot el que fas. I bueno, mira. El que està clar és que necessitem que tothom, bueno, poso si voleu, que la gent col·labori molt i tot és molt fàcil. Però si la gent no ajuda, les colònies es desmadren, és molt cansat. I estar en una associació, moltes vegades en tens la culpa de tot. Si el gat està malalt i no el pots agafar, culpa teva. Si la gata cria, culpa teva. I això és el que hauríem de... Però gat hem de ser tots, hem de col·laborar tots, perquè és complicat. I moltes vegades la feina és molt complexa.
Aquest cas de Bellvitge, per exemple, penseu que fa potser 10 anys que tenim un conveni amb Bellvitge i amb l'Hospitalet, sí. I aquesta noia quan va trucar, ni ella em coneixia a mi, ni jo amb ella, i costa molt la comunicació. Si la gent de l'Hospital de Bellvitge hi tinguessin, ara li vaig dir, feu un grup de whatsapps, tothom que treballi, parles amb els de manteniment, li dius, passa informació, la comunicació no passa i aleshores tot és molt complicat. Penseu que ens va trucar aquesta noia, jo encara no l'he coneguda, només ens parlem per telèfon. Aquell dia el Sam estava al meu costat per preparar aquesta xerrada, ja et dic que jo no sabia tu com havies filmat, m'he quedat parada, i vam dir, bueno, anem-hi. Aquesta noia havia plegat a les 8 del matí, és una treballadora de nit, vam anar-hi, imagineu-vos arribar a Bellvitge buscant un gat que ningú sabia, doncs és molt complicat. Sort que la noia era molt resolta, el Sam va filmar la manera de fer anar la gàbia, li vam enviar amb ella, va agafar el gat, i l'endemà a les 8 del matí anàvem altra vegada ja a buscar-lo. Però si hi hagués una bona comunicació entre els treballadors i els gateros, perquè a vegades els gateros, jo també soc, hem de pensar que ens hem d'obrir i hem de comunicar-nos moltíssim, perquè segur que cadascú de vosaltres coneix la seva colònia i en el moment que hi ha qualsevol cosa és molt important que ens comuniquem. Ara, gràcies a aquesta xerrada d'avui, tenim el grup de whatsapps de Bellvitge, que serveix per lo bo i per lo dolent. De tant en tant és de renyar a la gent negativa que només aporta energia negativa i ho critica tot. Aquest, ja li dic, o calles o marxes del got fent fora. Però és molt bo que ens coneguem tots. Si un gat s'escapa d'un lloc, passant-se a comunicació, tot és molt, molt més fàcil. I per una associació, penseu que Progat, jo sóc la que gestiono, amb mi hi ha el Manel, la Sònia, l'Everton, altres companys, Gats d'Hospitalet treballa molt bé, treballem molt a gust, però tot és un grup de persones que lluitem per allò i si no ens ajuntem, si no som tots positius i ens ajudem, això és impossible. Progat pot coordinar, però Progat, jo sempre dic, som tots. I és fantàstic poder avançar, veure tanta gent aquí reunida, estic molt contenta, us dono molt les gràcies. I bé, que siguem tots molt positius i podem avançar moltíssim amb aquest Ajuntament, amb la nova regidora superpositiva que tenim, i que tot això es faci extensiu. Jo ara visc a Subirats, al Penedès, i el dia 21 de maig hi ha una exposició, m'enduré si puc endur-me algun plafó d'aquests, per l'ambient que hi ha. Els gateros d'Hospitalet ens deixen, no problema. I tot això és com un domino, anar explicant i anem canviant la mentalitat de tot arreu. Però tot depèn de tots nosaltres i de que siguem molt positius i molt optimistes i que tot és possible, però sobretot siguem molt positius, veient sempre el got ple, perquè el got buit hi ha molta gent que sempre troba pegues i llavors no avança.